las clas, patan clas clas. Azules les y blancas cas. Llavors era... Ancles. Però sí, no me'n recordo de moltes cançons, però feien coses supercomplicades. He de saltar, que ara a veure què em passa aquí. No me'n surt, eh, ja. I cap aquí. I blanques. I els que aconseguia girar són els que guanyaven. És així, jo. Fuà! I uno. Tots aquests. No, en queda un. I aquest és el més difícil de girar. Bé. Eix! El hula hoop va ser molt d'una època, sí. Molt nòsia. Bé, doncs és el cop que més m'ha sortit en tota la meva vida, eh? L'olor de casa del dinar de la meva mare. Arribar a casa era meravellós. Obro la finestra o el balcó i sento aquella olor de l'alfals. Realment me recorda quan érem petitetes a l'estiu, que voltàvem pel carrer i sentia aquella olor de l'alfals. M'encanta. Ara tenim un litro, no? Però abans l'olor de torrada i era dissabte. Era dissabte. Les cançons també que el papa ficava, de la Pantoja i tal, dels Panxos. A mon pare l'encantava, a la meva mare no, però a mon pare l'encantava. ¿Cuántos más? ¿Cuántos días más me quedan en ti? ¡Ay, como nunca lo fuiste! El detergent que feia servir la mare. Ariel. Sí. Bueno, jo no volia dir marques. El detergent d'Ariel era, hòstia, un olor. Sí, sí, és l'olor que més em transporta a l'infància. Te queda mucho más a gusto cuando ves la ropa muy blanca, ¿no? Pues yo le cambio dos de este por su Ariel. Yo no le dejo que lo cambie, no. Si usted quiere llevárselo, yo se lo regalo y le digo que tengo otro en casa, pero cambiar no me interesa. No falla, no cambian, porque Ariel es blancura. Una de les frases que més recordo i que més m'ha marcat va ser una que em deia la meva mare quan era petit, que em deia, et diran el llànties, perquè sempre anava tacat. Però què penses? Que això es neteja sol? I jo, clar, en aquella època, netejar, jo pensava en la rentadora, però si la rentadora funciona sola, no sé què me diu aquesta... Que el meu pare s'enfadava amb el Miquel, que em té que escorretja, el cinturó. Baixa la tapa del vàter, per favor. Que la meva mare no ho deia d'aquesta manera, però jo sempre, clar, que el deixava obert. Penses que els diners els atrec jo de sota terra? No? No. Mira el sultant, mira el sultant. Això sí que m'ho deia molt. Era sí, perquè sí. Sí, tu et deien, vull baixar al carrer Major a fer un gelat. No. Però si és d'hora, si és el que... No. Però mama, per què? Per què no? Potser la que portava més les coses de casa era la mama, no? El papa treballava, anava el tros, i la mama és la que portava tota la gestió de casa i la que mos feia més temor nosaltres. I donava les directrius del funcionament familiar. El meu pare treballava de comercial, estava moltíssimes hores fora i era el pater família. Mon pare anava canviant de feina per guanyar més diners, perquè si no... Sí, sí, aquest agòbio econòmic, no? Que clar, tenir 10 pollitos allà, piu, piu, que tenen gana, que volen el cuc a la boca per menjar, no? I això ha de ser un estrès. Me'n recordo també unes monges que eren, bueno, que mon pare era amiga seva, i un dia el va dir, ai, que generosos que són, no sé què, i mon pare va dir, no s'equivoque, mon, hermana. Diu, no, eso no es generosidad, eso es vicio. I la dona es va quedar llenc. Els puntets no. Si tu vas a... I alguns, alguna vegada m'ho diu, eh? Escolta'm, a veure, espavila, no haver tingut tants. Sí, sí. O no és veritat? Però no... M'ho diuen o no m'ho diuen? Sí, però no són tan alts que vull això... No, ells ho demanen. Si els hi compres, vale, però si no, no et diuen res. I se'ls hi compra? No sempre. Una vegada em va passar que anava pel passadís de casa i diu, perdona, tu quin eres? I me'l vaig quedar mirant, perdona, jo viu aquí, quin eres tu? Ah, no, jo soy un col·lega del Miquel. Ah, vale, vale, pues encantado, saps? A la meva habitació de moment som 6, jo i 5 més, i clar, doncs, això d'intimitat a l'habitació no es pot tenir. Va haver-hi una època que cadascú tenia, per exemple, unes feines a fer,
i tenies com un sou. És que vosaltres cobreu més. Jo m'agrada un dia que vaig entrar el que cobrava l'Helena i tu, jo vaig flipar. Ui, però com cobreu tant? Bueno, doncs tocava fer les coses xungues de la cuina, que no te digo, els lavabos allà que es pixaven fora. I amb tants tios, imagina't. Sí que és veritat que des d'una edat que devíem ser petites, anar al súper a comprar el pa, anar a comprar la llet, coses d'aquest tipus les devíem fer, jo les recordo haver-les fet de petita. Recordo que a casa hi havia un sòcol a baix de la façana i pues, a l'estiu ens tocava doncs, netejar-lo. Perquè jo devia tenir 10 anys i anava a fer d'intèrprete, o sigui, llegia els papers oficials que ens enviaven a les cartes. El meu pare sap llegir i escriure, però la meva mare no. El meu pare cobrava 5.000 pessetes al dia. I llavors nosaltres valoràvem tot el que ens compraven en dies de feina al meu pare. Un xàndal de 10.000 pessetes, Nike, perquè abans tot era marca, un xandall Nike era dos dies de feina al meu pare. I jo, hòstia, al meu pare sempre li feia molt l'esquema i pensava, no li demanis un xandall, que haurà de treballar dos dies més. Abdelkader va marxar del Marroc fa 14 anys i es va instal·lar a Palafrugell. Després d'estar molts anys sense permís de treball ni residència, ha aconseguit finalment legalitzar la seva situació i fa 2 anys i mig es va portar la dona i els fills. Antes, quan jo venia aquí, havien 14, 15 marroquíes, no más. Y he estado muy bien en todos los sitios que voy. Mayormente de barras que entro, en sitios que está, hola, hi, ¿qué quieres tomar? Y tal, igual. I amb 13 anys, bueno, els cuidava. I el petit em deia papa. I li canviava els panyals, els hi feia el dinar, netejava la casa, i tot això. La meva dona ara no s'ho creu, que s'havia fregat i planxar. I ara, vinga, va. Però sí, tenies aquesta responsabilitat perquè eres conscient que els teus pares tenien que treballar. I tu veies que els teus pares treballaven molt un estiu i es canviava el sofà, no? I era com un èxit col·lectiu, no? Era així. Tenies unes responsabilitats, intuïes, en tot cas, que les tenies i que havies de ser bon estudiant i bon fill. I actualment sembla que hem de convèncer d'això constantment en els nostres fills, amb unes xarxes eternes que poden anar des dels 3 fins als 18 anys, o més, de que, escolta, tu mires de ser perquè tal, perquè qual, no? Cinexim, el proyector de bobina continua. Rápido, despacio, adelante, atrás, incluso para la imagen. Cinexim, muchas y divertidas películas. Cinexim, el cine sin fin. Ai, Cinexim, això sí que m'encantava. Ens el va regalar el meu pare, el van posar a l'habitació i vam veure, no recordo, Bambi o alguna pel·lícula d'aquestes. Sí, sí, veiem pel·lícules, no sé què devíem veure amb aquesta miniatura, però veiem pel·lícules aquí, sí. El vaig acabar desmuntant i vaig reutilitzar les òptiques per fabricar uns quants invents per mi. Hi havia com una... I això no me'n recordo, aquest, jo. Sí. I te toca la flauta, a veure si me'n recordo. Què va? Apreníem a tocar La Guerra de les Galàxies. Mai he entès per què. O sigui, ara que sóc gran, per què tocàvem tant la flauta de petit? No tinc ni idea. Sembla un encantador de ser, no tinc ni idea. El Telesketch. Això sí que havia jugat també molt. Hosti, era el de dibuixar, aquest. I tant. Fes així, i després ja per borrar i estar així. Ah, i aquest és molt així. Jo tenia un que feies ras, i ho borraves. Fes així, pues borraves. L'he aconseguido. Yuhu! No sé si és que tothom no tenia tele, però recordo que en algun capítol de Heidi havíem vingut a casa a veure Heidi. Ho trobo també molt 80s, això de la pantalla amb la neu aquesta. La carta de Juste, tu... No. Jo no recordo el que és. No, no, abans la tele, fins a les 10 de la matina hi havia la tele. Sortia un... Ah, sí, allò... Un de plors i tu estàs esperant fins que hi ha el tu... En aquell temps doncs, venien com un plàstic perquè veguéssim la tele en color. I, per exemple, és un plàstic que era com si tingués una electricitat, no?, que es quedava enganxat a la pantalla de la tele,
I llavors veiem, per exemple, el baix de vice verd, el mig no sé de quin color, i el dalt de vice blau, el cel. Uau, al·lucino. A mi em banyaven amb un cosi, no a mi, a mi a tothom suposo amb un cosi. I recordo, per exemple, una vegada, que devia ser més d'una vegada, però jo recordo una vegada pues, que era davant de la tele i feia por que me veguessin els de la tele. Acoplamiento, que baixava, subia aquella piscina, començava aquella música en creixent, ta-tan-tan, ta-tan-tan, ta-ta-ta-ta-ta-tan-tan, i tu era uaaah, i llavors aquell que baixava, acoplamiento, ja sortia volant. Era com si tu també poguessis volar amb ell, no? Jo no entenia que aquests dibuixos d'infància hi hagués una noia que li sortissin els pits volant. O sigui, eren per nens petits, però no ho acabo d'entendre. Jo rebutjava moltíssim el perfil que destacaven en Afrodita. I sempre pensava que aquests guionistes eren uns masclistes, però de cuidado. Punys fora! Afrodita, pobrecita, només tenia dos tetes que sortien com dos bales i que, a més, no servien mai per res perquè amb aquelles bales no matava mai a ningú, aquells coets. Ara te n'envio una altra. Ja està aquí, ja arriba l'ara, le... Tinc que tinc tingatxant, tinc que tinc... Les, bueno, és que me les sé totes. Ja està aquí, ja arriba l'ara, le... Anem a buscar la bola, envoltada d'un misteri, és un gran secret. Anem a buscar la bola de drac. Sí, és un món d'encís, un país encantat. La tele no la veiem molt, però jo crec que és perquè hi havia tant de xivarri que no sentia res. Ja, no. Sí, la tele només veiem Bola de Drac, que això sí que era sagrat i tothom ho volia veure. Me'n recordo del primer dia que es va emetre el Club Super 3 a TV3. Me'n recordo perfectament que hi havia... Sortia una imatge, o sigui, la imatge que jo recordo és que sortia una imatge, sortien com 20 o 30 persones fent... Jo imagino que jo li deien ballar. Hi havia un ratolí que tenia una cua així que el feia anar mentre es ballava. Super 1, no és per tu. Super 2, cap a 2. Més que 3, no hi ha res. Super club, super 3. Me'n recordo... Hòstia... D'anar a la bústia... que abans hi havia bústies, que ara han desaparegut, les bústies. Sí. D'anar a ficar la carta i esperar cada dia que m'arribés el carnet del Super 3. Sí. Tu, vols ser del club Super 3? Ah, sí. I saps què s'ha de fer? No. I llavors el català, jo l'escoltava a classe, amb els professors, i el club Super 3, sobretot. Hi havia una època que vaig tenir Transformers. Transforma los vehículos en poderosos robots y prepárate para el combate. L'Optimus Prime, que era el jefazo i era molt xulo perquè era un camió que realment no es convertia en un robot. Optimus Prime, camión de bomberos y Ultramagnus, vehículo de transporte. Nuevos Transformers con luces y sonido. La Game Boy i el Tetris. Per mi no hi havia més jocs. Cuidao. Sí, aquesta la Pocket, aquesta ja és més moderna. Ja és professional, ja és amb color. Start, no? Ah, sí. El tipus A, el tipus B, te'n recordes? Mira. Aquesta era la música típica del Tetris. Que xulo. Bueno, va, no em riu, que em puc viciar, em puc quedar aquí jugant. Ho paro. La Nancy, mi ídolo. Jo era més de la Barbie per això, però... Mira que mono. El joc de referència amb la meva germana, sobretot, i amb les meves amigues, amb la Yoli. Que tot tan petit, em fa molta gràcia, sempre. Aleshores, si et regalaven la Nancy, et regalaven la Nancy. I l'any següent et regalaven un pack d'aquells de vestidet, sabateta, polso, no?, que venia com amb un cartronet, no?, tot allà, que era meravellós. Y una traina le regalaban, pues, la bicicleta. Tenemos que ver lo que te pones esta temporada. Cada niña sabe lo que le gusta a su Nancy. Vaya con su hija a elegir los vestidos de esta temporada para Nancy. Me'n recordo molt de dir, ostres, tindré el meu Power Ranger blanc, que me recordo que era el blanc, el meu preferit, i arribar el dia estar allà esperant que te caigués del cel i que no te fessin el regal, i va ser molt molt mal moment per mi. No? Hablaré... En clase. Me portaré...
Això, mentre anàvem escrient, ho anàvem dient cada vegada, me portaré bien. No molestaré els companys. Obedeceré. Tiraré. Contestaré. Al professor. Riuré. Més. Ens castigaven més els de castellà. O si més no, ens ho fèiem copiar en castellà, és veritat, no sé per què. Era com més... El portaré bien era fonamental. Va haver-hi una època de la vida que només em van dir portis bé, portis bé. El sempre també, tot era absolut, no? Era una època en la que no hi havia cap cosa que fos relativa i el professor, que era pràcticament com Déu a la Terra. Con flores a María, que madre nuestra es. I això ens ficàvem totes plantades i no sé, jo recordo com una cosa molt majestuosa, molt bonica, molt, que la vivíem. Abans de començar, no?, que ens posaven en fila a tots i sonava una música normalment militar amb els altaveus per posar com a ordre. Parava tot, t'havies de posar de peu i fins que et deia, poden sentar-se, llavors t'asseies, no? I ens parlant d'usted i tot això. I en teoria a la classe, tot que eren mixtes, havíem de seure per separat. També érem com les gallines, que estan allà cada una en un lloc, doncs, els pupitres, que no et podies ni moure, que li tocaves la taula del darrere. I era allà tots 38 i vinga. Éreu 38 vosaltres? Jo recordo, a EGB érem molts, sí. Ah, jo no recordo. A vegades apareixia el pare a fer la seva ronda de visites i clar, llavors es corria la veu i ens havíem de canviar tots de cop. De pupitre, una mica com el joc de les cadires. Aquest pupitre era així amb dos o tres. Aquí hi havia el xicle de 10 generacions sempre sí, enganxat. Aquest em sembla que era dels que veus, tenia sí. Calaix aquí sota. Almenys a la meva escola això s'aixecava efectivament i aquí sota hi guardàvem els llibres. Això no canvia tant, però sí aquí que és veritat. Aquí hi havia un calaix, no? On està el calaix? Ah, no, això s'aixecava. Era dels que s'aixecava, sí. Quan venia el director, i feien la inspecció de la classe i anava mirant els pupitres, jo sabia que em caurien unes quantes cleques perquè el meu pupitre sempre estava totalment desorganitzat. Jo era tan petit. Que on des va sortir la llei de que els nens i les nenes podien anar barrejats i, bueno, nosaltres no hi volíem anar i vam fer una huelga. No una vaga, una huelga. Vaga no sabíem el que era, i huelga tampoc no sé de què, ho sabíem, però bueno, vam fer una huelga. I apareixen els nois, és un canvi radical. Radical en el dia a dia, perquè la dinàmica que teníem fins aleshores era de moltíssima complicitat, de no tenir cap sentiment com la vergonya o voler agradar a algú. Potser hi havia, a part del líder de la classe, hi havia lo típico, l'empollón, que quan hi havia un examen tothom es volia ficar al costat seu. Soy un niño bueno. Bueno, bueno, bueno. Hi havia un, per exemple, que recordo que era el pallasso de la classe, un tio encantador, que no he tornat a veure més i que constantment feia acudits absolutament de tot. No? La nena que és la més maca i que porta la roba més maca i tot és com ideal i que és com la jefa, no?, de totes, i tothom diu el que fa ella. Després hi havia les noies populars, les popus, que diuen els nostres nens d'avui en dia, que estaven molt per sobre dels altres, no?, i ens miraven una mica així, noies meravelloses, perfectament pentinades. Hoy te he visto con tus libros caminando y tu carita de coqueta, colegiala de mi amor. Tú sonríes sin pensar que al mirarte solo porque estoy sufriendo, colegiala de mi amor. I després la resta, doncs, estava entremig de tothom. Normalment intentant seguir el guai per no acabar com un marginat. Hi havia el Matón, que junt amb tots els seus, jo ara els dic el mascle alfa, que a més coincideix normalment que no treu masses bones notes, vull dir que no és alfa en el sentit productiu, sinó en el sentit de pressionar, no? Envoltat de tota la seva camarilla. Alguien empujó a Isabelita, pero yo no fui porque soy un niño bueno, muy bueno, requete bueno. Recordo una nena que anava més bruteta,
més despentinada. Això sí que ho recordo. I que no ens volíem assentar a la seva vora. Jo era el tonto. Jo i uns quants més, per desgràcia. Tots hem rigut de gent de la classe, quan un altre s'ha fotut amb ell, quan l'ha insultat o li ha fet alguna broma de mal gust. Tots ho hem fet. Una nena a la meva classe li vam amargar la vida. Li vam amargar la vida. I és una cosa que em té molt marcat, perquè com que no me l'estaven amargant a mi, que era el normal, estaven amargant a ella i jo hi col·laborava, no? Hòstia, això sí que ho recordo amb tristesa. El director, davant de tots els alumnes, amb innombrables vegades, doncs deia que jo era la tortuga de la classe, naturalment ho suspenia pràcticament tot, inclòs gimnàstica, m'atonyinava davant dels altres alumnes i, per tant, diguem, va obrir la veda perquè els alumnes, doncs també m'atonyinessin a mi. Sí que de gran m'he trobat algun dels companys de classe en situacions molt diverses i ara que fins i tot, diguem, ho puc dir en públic, diguem, he experimentat el plaer d'una petita venjança, que és la de passar de ser l'últim de la classe i aquella a qual tothom atonyinava a ser una persona doncs, que va pel carrer i em feliciten per la feina que faig i... Moltes d'aquestes persones que veiem comportar-se com a hooligans són, quan estan a casa seva, ciutadans pacífics i tranquils. És quan surten amb colla que s'animen els uns als altres i arriben a fer autèntiques bestieses. Bé, dintre del nostre cervell hi passa una cosa aproximadament similar. Tots hi tenim un pèptid, anomenat beta-amiloide, que en condicions normals es comporta com un ciutadà tranquil i pacífic. M'ho passava bé, per exemple, a la classe de plàstica, que llavors es deia dibuix, o m'ho passava bé a la classe d'història o de naturals. Però, per exemple, les classes de francès per mi eren una tortura. Les notes sí que les tinc. Tinc encara les meves. Que era suficient. El B, el notable, alt i l'excel·lent. No hi havia això de progrés d'acabament i aquestes coses. Era tal i bo. La nota que es tret i fora, no? I punt dos. Sí, sí. Necessita millorar. Necessita millorar o progressa d'acabament. I sí. Ja està. I tu necessites millorar. Sempre. Amb l'ocell aquí, que sempre quedava bé, aquest ocell d'aquí. Una grande libre. Això és antic, eh? Porta-li el teu pare i el demà que te'l porti signat. Hòstia. No havia signat jo a vegades notes d'aquestes. Jo estic segur que els professors sabien que havia falsificat la... Que la signatura era teva i no era dels teus pares. Les notes eren un dels meus pitjors moments perquè ho suspenia tot. I els meus pares, lògicament, s'enfadaven amb mi i diguem, m'esbroncaven, que era lo lògic. I la veritat és que tots hem tret sempre bones notes, eh? Llavors sí que les mirava i sempre just, potser tres tot excel·lents, algun notable, i et deia, aquest notable, a veure si pot ser, dius, jolín, i no mires, sí. I jo li deia, pues mira lo bo, no, també. Si no treies bones notes, t'has castigat tot l'estiu. Bueno, aquest va estar 10 anys castigat. Jo me recordo l'època de les notes, era cada 3 mesos sapiguer que venia la creu cap a casa, i recordo sobretot el camí del col·le a casa, que eren 3 carrers amb les notes carregades a la motxilla i pensant, uah, porto aquí la penitència, aquí darrere. Porto aquí el meu tancament de presó. Sí. Els exàmens com han anat? Bé, sí, també normal, com sempre. I quan tindràs les notes? Les notes les tindré un dia d'aquest, sí. Molt aviat, han dit. I això què és? D'on les has tret? Tu ja ho saps d'on les he tret, de sota el matalàs. Ben amagades, perquè jo no les veiés. La meva mare fa 1,50 m. I ell fa quasi 2 m. I és molt còmic, però la mare diu, ajupa't. I aquest, no, a 14 anys. Que t'ajupis, que no. I veies com s'ajupia així, la meva mare feia... Pa! Li fotia l'hòstia. Fotia un brinco i li fotia l'hòstia. I com em arriba a casa, em va dir... En castellà, t'ho dic perquè m'ho va dir en castellà, ma mare. Beli, perquè m'ho diu Beli. Tírate al suelo. Jo no entenia res. Però què passa, mamà? No sé què. Beli, que te tires al suelo. I em vaig tirar a terra, i va agafar la sabatilla i me la va llançar. I em vaig quedar com descol·locada, perquè vaig pensar... I mon pare era el que
quan la meva mare ja no li ratllava tant de dir que es porta malament, no sé què, mon pare ja s'entrava en acció. I això que s'arremangava i llavors ja ens cagàvem directament. Però ho feia poc. Però llavors quan deia, pues ara castigats o no sé què, llavors ma mare deia, bueno, però tampoc hi ha per tant. O sigui, el meu pare deia, ara la gallina ja no li vol, no? Que toquin els seus pollets. Jo la meva mare moltes coses no me les deia. Em mirava i jo entenia que allò no ho havia de fer o que allò no ho havia de dir. Sense que hi hagués un càstig previ, sense que hi hagués un control abans de la situació per part de la meva mare, de dir, mira, no, ara anirem aquí i no diguis això, no facis allò. Jo automàticament mirava la meva mare em feia un, com vulguem dir, vas bé, o deixem-ho aquí, o marxeu, que ara no és hora de nens, i tu ho entenies. Oye, mole, mazalillo, tu chile de chen. Els peix. Sortien uns carmelets preciosos. Si fes així, et sortia, no? De veritat, oi? Sí, és veritat. Sí, però era, això era diferent, això anava canviant. Que sortís un carmel d'aquí. Era divertidíssim, això. M'encantava. Es deia pez, exacte. Sí. Una màquina d'aquestes de xiclets de bola, que estaven dolentíssims, en realitat, i superdurs. Que rodava i queia la pilota i eren dolces i duraven poc, però, era... T'ocupava tota la boca, però... Ai, les xutxes... Aquestes sí que eren molt bones. Puc triar una Coca-Cola? Puc provar? Una Coca-Cola. Aquí els regalissos, que les compràvem a Mollerussa potser per uns diners, i nosaltres veníem a Fondarella i les veníem una miqueta més cares i fèiem una miqueta de negoci. A l'època hi havia Fosquitos, Pantera Rosa, Tigretón, tot això, a mi m'encantava el donut, que a més et donava un cromo adhesiu de gossos. Si te gustan los donos y también el bombón, també els divendres a la tarda sí que ens compraven un berenar del forn, algun donut, alguna cosa així. O una cosa d'horxata. Allà a Badalona hi ha una horxateria molt bona i sempre, també de tant en tant, com a especial, era el moment de l'horxata. Sí. Quan anaves a comprar el pa, si et sobrava alguna cosa i la teva mare no et deia la vuelta, tu anaves fent com un raconet. La meva àvia, sobretot els sugos. El tema dels sugos, sempre ens portava una bosseta amb sugos. Encara ara, Encara ara. I el, ja té 90 anys i encara em porta eucaliptus. Sugos. Que porta uns sugos tanyats, o sigui, rancis i durs, que els tires a terra i... Sí, jo que els havia comprat l'any 80. No, si va dir que era un sugo, jo no, una comanda d'en gros i encara ens duren. Chiva, pie, tute, gua. Chiva, pie bueno, tute, i llavors l'últim d'això havies de ficar-la en un forat, no? Que devia ser el golf nostre, llavors. Devia ser el golf d'avui en dia. Chiva... Uita, com la feia anar? Tute, retute, i gua. I la fallava. Molt, molt de temps que no ho feia. De petits jugàvem a indios i a pistoleros, i després també pues, jugàvem a pares, a mares, a metges, a infermeres. El joc també que jugàvem al col·le era el de churro media manga mangotero que tienes en el putxero, que era fatal per l'esquena, però llavors com que ningú es preocupava d'aquests temes, pues, ens destrossàvem l'esquena tranquil·lament. I jo recordo que sorties al carrer i si anaves amb un cordó descordat, la primera veïna que et veia t'acordava el cordó. I si veien que feies alguna cosa que no estava puesto, te deien, li diria al teu pare. I a la teva mare, perquè sabien perfectament qui era. Cap al tard havíem de parar de jugar a futbol i veure els carros passar. La meva mare sortia a la finestra i llavors, si no estaves en aquell moment visible al carrer mateix, sinó que estaves al camp i estaves jugant, doncs llavors et cridava, clar, a dinar, o veniu cap aquí que ja és l'hora d'anar al col·le, o cap a casa que s'ha fet tard. I després d'haver sopat, va torrar amb un bon tros de tall, a la fresca vigilats, jugàvem a amagar. Anys enrere, penso que queda... Abans es vivia al carrer, doncs. Baixaven a baix i t'ajuntaves els que tenien 8 anys amb els que tenien 14 i jugaven a l'escondite.
part d'això, érem molt conscients que érem diferents. Molt conscients. La meva mare ens ho recordava. Però d'aquest orgull que treus, no?, de ser diferent, i dius, pues, lluitar per ser igual, no? No, yo no soy racista, pero yo estamos acostumbrados a nosotros, que cuando viene gente que no son de nuestro, pues no nos gusta. Jo, els marroquins són igual com els altres. Ara bé, me fa l'efecte que aquí n'hi ha masses. Masses, aquí a Palafrugell n'hi ha masses, però mira, són persones i els hem de... És que exòtic és una paraula xula. No era exòtic, era el moro. No. No. Era el venir de fora i, a més, a vegades això que... No? Que, el que a vegades penses, hòstia, el fill de l'immigrant ho entendrà més, no? Pues, tu posaves més difícil. Está bien que seamos obsequiosos con los inmigrantes, pero lo que no se puede confundir es la inmigración con la invasión. Tendrían que echar para su país. El único problema que lo pienso, que es esto, si llegaran de grande, están acostumbrados aquí, están muy bien, para volver ahí seguro que no volverán. Porque si se han criado aquí, yo lo veo un poco difícil. El meu pare no ha anat mai, com aquests marroquins que anaven, no?, el toldo azul, no. A si negava, si arriba a ser per la meva mare, i anem, eh? Toldo a dalt i toldo a baix. Però el meu pare li deia que no, que el que havia en el cotxe, pues, hòstia, el que havia en el cotxe. Sí, anàvem allà encaixonats. El cotxe sí, no corria. El cotxe podia volcar i nosaltres no ens hagués parat res perquè estàvem... Sí. Ens haguéssim mogut del puesto. Sí. Anàvem amb dos cotxes perquè ja no hi cabíem. Ja era una mica... El gran ja conduïa, no? I llavors ja portàvem una estona de camí i ens truquen i ens diuen que us heu deixat aquí, no sé, el petit, el més petit de tots, que ara té 20 anys. Aquest és el que no me'n recordava. I ens l'havíem deixat allà, hòstia, que uno por el otro, la casa sin barrer, que diuen. Durant els mesos de juliol i agost, cada dia surten de les poblacions del cinturó industrial de Barcelona entre 30 i 40 autocars, tots plens cap a Andalusia. És un turisme especial, el de les persones que aprofiten les vacances per tornar als seus pobles d'origen. Anteriormente se han ido bastante a sus pueblos para no volver, pero ahora se van de vacaciones. Bueno, a mi pueblo y después de estar en mi pueblo, pues, a la Punta Umbría, hasta las cañas, todo eso por allí, hasta la playa. Nosaltres dormíem a darrere, ens estiràvem, portàvem un coixí, evidentment no hi havia cinturó de seguretat, una calor amb les finestres baixades tot el viatge, més la ràdio, més les cançons i nosaltres cantant, devia ser. A aquella època tampoc hi havia tants... Sí, cadiretes, cinturó... Cadiretes, no. Jo anava de peu, jo cantava anar de peu darrere, sí. Que havia de peu, perquè era baixet encara i furgoneta, i allà, doncs, un dia vam anar fins a... Ostres, la Poli ens fotrà molta. Anàvem, no sé, eren 20 i alguna cosa, eh? 19, em sembla. Sí, sí. En el maleter vam començar a ficar nens. I era una felicitat total, perquè era anar a veure la família, era viure amb molta més llibertat de la que jo tenia a Palamós. Quan anàvem al poble de ma mare, a mi em deixaven anar com si fos un animalillo salvaje sin correa. Jo somiava amb els estius i per mi els estius era el moment idoni, també perquè tenia molt temps per estar sol, per buscar tresors contínuament... A dintre i a fora de l'aigua, arreu, per córrer, per fer exercici lliure. Era platja, l'estiu era platja. Vamos a la playa, oh, oh, oh. Vamos a la playa, oh, oh, oh. Vamos a la playa, oh, oh, oh. Quan veig els nens que arriba el 22 de juny i estaran ja sense col·le fins al 15 de setembre, penso... Que poc que valorava la vida, o sigui, de tindre 3 mesos i pico de vacances a passar a ser autònom, imagina't el que t'ha canviat la vida, no? I el que arribes a trobar a faltar a ser petit, sense responsabilitats. El millor, jo és que el millor, te podria dir tot, des del col·le, les vacances al pueblo, les estones a la platja, les amigues, que la família... Tot. Jo la infantesa la recordo amb un carinyo extraordinari. Jo no me recordo que he tingut una infància molt feliç. Molt. Hasta m'emocionaria perquè hem sigut molt feliços a casa meva. I un mal record, que no em deixaven veure les pel·lícules con doble rombo. Sí, senyora. Soy la reina de los mares. Fa molt, molt temps que no havia saltat així. I ustedes lo van a hacer. Molt. Però bueno, també us he de dir que algun dia m'emparro per les muntanyes, eh? Tachan!
capitán, sí. I el frigodedo, que aquest encara no compro. Sí, el rèpol encara no compro. Mira com venia, 40 pessetes, el frigobia aquest estava super bo. 35 pessetes, 45 pessetes, ojo, eh? El calí 45 pessetes, que això amb euros, que són? No 20 cèntims, no? Inclús menys, eh? Ara val 22 euros, això. El negrito, 70 pessetes! Sí.